fet aquesta presentació del que significa Tributs de Catalunya, algú ens dirà això és un pols que les institucions catalanes fan a l'Estat espanyol. Fins i tot en algun altre se li pot acudir doncs, de presentar alguna querella. Vés a saber. Però això no és un pols contra l'Estat espanyol. Això és una aposta a favor d'una Catalunya millor, que és molt diferent. Cada cosa que fem aquí es veu com un pols contra l'Estat espanyol, i no ho és. El que estem fent aquí, tot plegat, el que vàrem fer ahir, el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, tot el que estem construint, tot el tema de la consulta, tot el tema de la millora de la qualitat democràtica, tot això no va contra l'Estat. Tot això és una aposta a favor d'una Catalunya millor. Estem en plena pulsió centralista. Des del punt de vista de l'aprovació de determinades lleis, abans se n'ha citat alguna, que des de les majories que hi ha en aquest moment en el Parlament espanyol, el que fan és erosionar greument el nostre autogovern. Però al costat d'aquestes pulsions centralistes a base de lleis, hi ha el control exhaustiu de les nostres finances, la dependència financera de la Generalitat de Catalunya respecte del govern espanyol, respecte de les institucions de l'Estat central, i la combinació de lleis fetes amb grans majories a Madrid que erosionen l'autogovern i control i escanyament financer de les nostres finances, dels nostres recursos, aquesta combinació és letal des del punt de vista de l'exercici del nostre autogovern.